Reviseu, si us plau, que els micros també estiguin parats tota l'estona. I comencem amb la primera xerrada per part de la doctora Pilar Torrecilla. Ella és investigadora postdoctoral del Departament de Psicologia Clínica i de la Salut. I quan vulguis, pots començar, Pilar. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Doncs comparteixo pantalla abans de res. Val, si Perfecte. Pots on podem... Sí, es veu bé? Se sent bé? Sí, vale, perfecte. Sí, perfecte. Merci. Molt bé, doncs bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser aquí avui i en especial moltes gràcies a les organitzadores del Cervellat que un any més doncs, ens donen aquest espai, no?, als investigadors i les investigadores doncs, per fer divulgació de la ciència, que és quelcom tan, tan important, no?, que al final l'objectiu és que la nostra feina arribi a tothom. Doncs bé, jo us vinc a parlar avui de la relació que hi ha entre patir experiències traumàtiques a la infància i el risc de desenvolupament de psicosi. El primer de tot, crec que és important començar amb la pregunta principal i més important, no?, que és què és la psicosi, no? Perquè a vegades quan sentim psicosi o sentim trastorns psicòtics, imagino que el primer que ens ve al cap és, per exemple, l'esquizofrènia. I efectivament, l'esquizofrènia és un trastorn psicòtic. Però és cert que quan parlem de psicosi, o la psicosi estaria expressada al llarg d'un continu de manifestacions que van des de manifestacions no clíniques que trobem amb la població general, manifestacions més lleus, menys, que creen menys malestar, fins a manifestacions més severes, més greus i que creen més malestar, com seria, per exemple, el propi trastorn, no?, o la pròpia esquizofrènia que trobaríem en la població clínica. Llavors, agafar una mica d'exemple a l'expressió més greu, no?, de la psicosi, que seria l'esquizofrènia, doncs tenim que és un trastorn caracteritzat en general per una distorsió de la realitat. Sí? Sabem que hi ha, com categoritzem els tipus de símptomes en tres tipus de símptomes dins els trastorns psicòtics, com són els símptomes positius, que són tots aquells símptomes que exageren alguna funció, per exemple, tenir al·lucinacions, veure o sentir coses, tenir deliris, tenir paranoia, que és una desconfiança extrema, els símptomes negatius, que el que serien és una disminució d'alguna funció, per exemple, hi ha una disminució emocional, un aplanament emocional, hi ha manca de motivació, hi ha un aïllament social de no voler relacionar-se. I, per últim, el bloc de la desorganització, no? Les persones amb esquizofrènia doncs, acostumen a presentar un pensament desorganitzat que sovint es trasllada a un llenguatge alterat, un llenguatge desordenat que acostuma doncs, a comportar també una conducta estranya. Tot i així, com us comentava, aquestes manifestacions, aquestes experiències es manifesten a diferents graus, no? Llavors, el que trobem és que hi ha persones a la població general que a vegades tenen doncs, certes aquestes experiències que li diem més lleus, que li diem experiències de tipus psicòtic. De fet, els últims estudis estimen que prop d'un 8% de la població reporta haver tingut o tenir en algun moment de la seva vida experiències de tipus psicòtic, que és un número prou alt, no?, en comparació a l'1% de prevalença d'esquizofrènia, no?, de trastorn que trobem a la població. Llavors, al final, tenir aquestes experiències o poder estudiar aquestes experiències més lleus, aquestes experiències psicòtiques més lleus en la població general ens permet una mica doncs, estudiar el que és el fenomen de la psicosi abans de que arribi a punts molt greus o molt incapacitants com és l'esquizofrènia.
La següent pregunta que imagino que ens ve al cap a tots és què causa o quines són les causes de la psicosi, no? Doncs bé, no crec ni que donés temps a definir-ho al 100% en mitja hora, però sí que farem una pinzellada, no? Per exemple, mentre que l'Associació Americana de Psiquiatria a l'any 2016 encara definia l'esquizofrènia com un trastorn del cervell crònic, altament hereditari, on predominaven els factors de risc genètics, és a dir, que estava guiat per la genètica, avui en dia sabem, i també gràcies a la xerrada que vam tenir ahir al Cervellat, sabem que realment el pes genètic no és tant. De fet, els últims estudis d'associació sí que han comparat el genoma de persones amb esquizofrènia i persones sense, i sí que han identificat més de 200 variants genètiques relacionades amb l'esquizofrènia, però és el que diem, són moltes variants, però amb molt poc pes sobre el risc de patir psicosi. De fet, s'estima que explicarien un 7,7% de la malaltia. Per tant, la següent pregunta, no, és, bueno, on està l'altre 93%, no, que conformaria el risc a la psicosi? Doncs, gran part diríem que és degut a l'ambient, al context, és a dir, a tot allò que ens va passant al llarg de la vida. Per exemple, en el cas de la psicosi, sabem que l'estrès, el cannabis, el nivell socioeconòmic baix, patir maltractament infantil o inclús viure en ambients urbans, s'ha relacionat, són factors ambientals de risc per a la psicosi. Per tant, diríem que els factors genètics tenen un paper, però que és la interacció amb els factors ambientals el que conferiria aquest risc cap a la psicosi. Avui, però, m'agradaria centrar-me en un dels factors ambientals que més pes té a la literatura i que sabem més clarament que està associat amb la psicosi, que és l'adversitat infantil. És important saber que quan parlem d'adversitat o de maltractament infantil, englobem distintes formes de maltractament. Sí? Aniríem des de formes d'abús físic, abús emocional o inclús abús sexual, però també experiències de negligència o de deprivació, no? De falta de recursos bàsics, ja sigui físics, menjar, roba, educació, com emocionals, la falta d'una figura d'afecte o una figura de suport que ens cuidi. Però també s'inclou el fet de viure durant la infància, no? De tenir un nucli familiar, doncs, problemàtic en el que, per exemple, doncs, els cuidadors pateixen de trastorns mentals o hi ha abús de substàncies o hi ha violència dins de casa, etc. Doncs sabem que les experiències d'adversitat infantil tripliquen el risc de desenvolupar un trastorn psicòtic. De fet, s'ha vist inclús que hi hauria una relació dosi-resposta, és a dir, que amb més experiències traumàtiques viscudes durant la infància, més alt és el risc de patir psicosi. Això es va començar a veure quan van fer estudis amb mostres de pacients amb esquizofrènia, on van veure que les persones amb esquizofrènia reportaven nivells molt alts d'adversitat infantil comparat amb les persones que no tenien esquizofrènia. Però el més interessant és que avui en dia sabem que aquesta associació també es troba en aquestes expressions més subtils, més lleus, de la psicosi. I que aquestes persones de la població general que tenen de tant en tant experiències psicòtiques també han patit habitualment, o la majoria han patit, algun tipus d'adversitat infantil. Llavors, ara una mica la pregunta o el repte que plantegem avui, no, és saber si l'associació entre l'adversitat infantil i la psicosi és una via directa, si és un camí únic, no, diguéssim, una autopista. M'agrada comparar-ho amb doncs saber si és una línia o un trajecte de tren o de metro directe, sense parades o amb parades. No? Doncs bé, com us imaginareu, sembla que és un trajecte de tren amb moltes parades i que no és una via directa. L'adversitat infantil estaria associada amb la psicosi a través de diferents mecanismes intermitjos. És a dir, l'adversitat infantil, per exemple, pot impactar els nostres sistemes biològics, ja sigui el nostre sistema de resposta a l'estrès, els nostres nivells de dopamina o inclús com són les nostres estructures cerebrals.
però també pot afectar el nostre funcionament psicològic, a la nostra psique. Com? Doncs, per exemple, patir experiències traumàtiques pot afectar a la forma en la que ens relacionarem en la vida adulta, com seran les nostres relacions, com ens sentirem socialment, com serà la nostra autoestima, quina serà la percepció que tindrem de nosaltres mateixos i de la resta. I que tot això pot aleshores impactar en el risc de desenvolupar psicosi. Avui ens centrarem en la part dels mecanismes psicològics, d'allò que afecta el nostre funcionament psicològic, però aprofito la benentesa per dir-vos que precisament al Cervellat de l'any passat vam parlar una mica dels sistemes biològics que estarien implicats en aquesta associació d'adversitat i psicosi, així que si us interessa el podeu recuperar. En concret, avui em centraré en dues teories que s'ha proposat, són de les que més pes tenen en la literatura, i que s'ha proposat que explicarien aquesta relació entre l'adversitat infantil i la psicosi, que són la teoria de la derrota o l'exclusió social i la del vincle afectiu. Començant per la teoria de la derrota social, que faig una mica aquesta cara perquè al final aquest terme prové de l'anglès social defeat, llavors no hi ha una traducció molt acurada pel terme, però diríem derrota social o exclusió social. Ara entendrem millor el que és, no? Es vindria a definir com l'experiència negativa de sentir-se exclòs del grup majoritari, és a dir, una exclusió social. L'origen del concepte i d'aquesta relació ve d'estudis que es van fer en població migrant, on van veure que les persones que havien migrat a un altre país, les persones immigrants, tenien una major prevalença d'esquizofrènia que persones que no són migrants. Això es va relacionar amb el fet de que sovint les persones immigrants, doncs, quan arriben a un nou país, tenen aquesta sensació, no?, de sentir-se exclosos, sentir-se que no encaixen. Al final han de dur a terme tota una adaptació cultural, d'idioma, etc. I que això doncs, possiblement feia que es desenvolupessin més trastorns psicòtics. Llavors, aquesta teoria, en base a això, el que proposa és que patir experiències traumàtiques durant la infància impactaria una mica en aquest sentiment, en aquesta sensació de sentir-se exclòs socialment, de sentir-se en una posició de subordinació, de desavantatge social. Moltes vegades, no?, d'aquest sentiment de dir no encaixo aquí o em sento fora de lloc. Llavors, el nostre grup de recerca, el grup de recerca Interacció Persona-Ambient en el risc i resiliència de la salut mental, hem dut a terme un estudi en el que, bueno, volíem examinar si efectivament aquesta experiència de derrota social, d'exclusió social, explica l'associació entre adversitat i psicosi. Per fer-ho, vam agafar una mostra de 159 estudiants universitaris, és a dir, persones joves sense aparentment cap tipus de trastorn, i els vam fer qüestionaris i entrevistes sobre si havien patit experiències d'adversitat infantil, ja sigui adversitat dins de la família o experiències de deprivació, altres tipus de maltractament que no fos familiar, tipus bullying, etc., i abús sexual. Per fer-ho, vam avaluar-los d'una forma molt intensa, que és durant una setmana, a través dels telèfons mòbils, els enviàvem doncs, un qüestionari, una sèrie de preguntes sobre com se sentien en aquell moment. Clar, la gràcia d'això és que al fer-ho durant una setmana i amb el telèfon mòbil, les persones, els partits, podien respondre aquestes preguntes allà on fossin. És a dir, podien respondre si estaven més tristos, més contents, més estressats o menys en el context de la seva vida real, on estiguessin, a l'escola, a la universitat, a casa, al supermercat, al metro, on sigui. Llavors, en concret, per aquest estudi, els vam fer preguntes sobre si sentien derrota social o exclusió social en algun moment, preguntar-los, per exemple, si se senten inferior als altres o si senten que no encaixen, i també els vam preguntar doncs, si patien experiències doncs, de tipus psicòtic, per exemple, sento que algú controla els meus pensaments, o paranoia, sento que els altres estan parlant malament de mi, o si tenien símptomes de tipus negatiu, no?, de disminució emocional,
o si hi havia més aviat doncs, emocions positives, de felicitat, o emocions negatives, de tristor, d'ansietat, etc. Llavors, una mica la idea era veure si aquestes experiències de maltractament infantil impactaven o feien que les persones se sentissin doncs, més excloses, amb més derrota social, i això provocava aquests símptomes. I, efectivament, el que vam trobar és que, en concret, dos tipus de maltractament infantil, com seria les persones que van patir una alta deprivació i les persones que van patir abús sexual durant la infància, són les mateixes que reportaven més nivells als nivells de derrota social, de sentir-se exclosos, i que això els feia alhora doncs, manifestar més experiències psicòtiques, més paranoia, més símptomes afectius, menys felicitat. D'altra banda, l'altra teoria de la que us volia parlar és la teoria del vincle. En anglès, attachment theory, també li diuen la teoria de l'aferrament, però bueno, és més comú dir-li la teoria del vincle, no? Què és això del vincle o de l'aferrament? Ho definim com la manera que tenim de relacionar-nos amb els altres i regular-nos emocionalment. I es forma, s'acostuma a desenvolupar a partir de les primeres experiències i interaccions que tenim durant la infància, doncs, per exemple, amb els nostres pares o amb els nostres cuidadors. Els principals autors d'aquesta teoria van definir que hi hauria principalment quatre estils de vincle diferents, és a dir, que cada persona doncs, tindria un estil de relacionar-se diferent. Es donen els següents. En base als nivells d'ansietat, l'eix horitzontal, i els nivells d'habitació, habitació social, habitació de les relacions, trobaríem, per exemple, d'una banda, l'estil de vincle segur. Persones que tenen que viuen les relacions amb una baixa ansietat i amb una baixa habitació. Persones que han creat un estil de vincle en el que confien en els altres, són més resilients, prenen perspectiva de les coses, saben posar límits, tenen una autopercepció de si mateixos positiva. En canvi, quan les persones tenen una alta habitació, és a dir, eviten les relacions socials i ho viuen a molt baixa ansietat, el que trobem és un estil de vincle evasiu. Evasiu o distant. Serien persones que eviten les relacions properes perquè no els interessen les relacions, tenen una manca de compromís en general amb les relacions, i són persones que es defineixen doncs, com molt independents i no molt autosuficients, no? Que no necessiten a ningú. A l'altre extrem, tindríem les persones que presenten una alta habitació i una alta ansietat. Aquest seria un estil de vincle temorós, que li diem, que són persones doncs, que tenen por a ser rebutjats, per tant, eviten les relacions socials, tenen molta dificultat per confiar en els altres, acostumen a tenir baixa autoestima i conflictes interns, no? Per aquest fet de doncs, voler relacionar-se però no poder. I per últim, tindríem l'estil de vincle preocupat, que li diríem, que són, està situat, no? Són persones que viuen les relacions amb una alta ansietat i amb baixa habitació, és a dir, no eviten necessàriament les relacions, no? Però les viuen amb molta ansietat. Per exemple, són persones que, tot i tenir relacions properes, tenen molta por a l'abandonament o necessiten la validació constant d'aquelles segones persones. Tenen dependència emocional, acostumen a tenir dependència emocional i són més reactius emocionalment. Aleshores, el que proposa aquesta teoria és que, al final, les experiències traumàtiques, l'adversitat infantil, faria o impactaria, estaria involucrada en el desenvolupament d'aquests estils de vincle insegurs, no? Aquests tres, l'evasiu, el temorós i el preocupat. Doncs, de la mateixa forma que amb la derrota social, en el nostre grup de recerca vam fer un estudi molt semblant, aquesta vegada per veure si aquests estils de vincle insegurs explicaven l'associació entre adversitat i psicosi. Vam tornar a agafar aquesta mostra de 159 estudiants universitaris. Els van preguntar si havien patit experiències de maltractament infantil i els van fer aquesta avaluació tan intensa en el dia a dia a través dels telèfons mòbils, però aquesta vegada els van preguntar
Els anàvem preguntant per com és el seu estil de vincle, no? De relacionar-se. Per exemple, si és un estil segur, es preguntàvem, sento que els altres es preocupen per mi o tinc algú qui confiar, no? Si s'identificaven com a persones amb un estil de vincle més preocupat, acostumaven a respondre alt en aquesta pregunta, ara mateix necessito tenir intimitat emocional amb algú, o si és un perfil més temorós, doncs em preocupa que em facin mal si m'apropo a algú, o si és un perfil més evasiu, no depenc emocionalment de ningú ni vull que ningú ho faci. I alhora, doncs, tornàvem a capturar si patien algun tipus d'experiència psicòtica o de símptomes afectius, emocions positives o emocions negatives. Altra vegada, aquesta era la idea, no?, de l'estudi, veure si les experiències de maltractament infantil feien que, doncs, desenvolupar uns estils de vincle, de relacionar-se més insegurs, i això alhora impactava en tenir més símptomes. I el que vam trobar va ser que, efectivament, aquelles persones que havien patit més o que havien patit nivells de maltractament físic o emocional o d'abús sexual, impactava en desenvolupar un estil de vincle temorós, que no evasiu o preocupat, sobretot en l'estil de vincle temorós, i que desenvolupar aquest estil de vincle o d'aferrament impactava en tenir més experiències psicòtiques i més símptomes afectius i menys emocions positives. Aquesta troballa, de fet, és consistent amb estudis previs que ja havien trobat que, en especial, l'estil de vincle temorós és el que s'associa més amb la psicosi. Si us en recordeu, té cert sentit en el sentit de que l'estil temorós és el que està caracteritzat, és el que queda com més perjudicat, en el sentit que presenta elevada ansietat i elevada evitació, no? Mentre que, per exemple, el vincle preocupat sí que presentava una elevada evitació, una elevada ansietat, però una baixa evitació. I això possiblement els protegeix de patir aquests símptomes. Per tant, que patir adversitat infantil alimentaria les representacions que tenim internes i del món, representacions negatives, que dificultarien el desenvolupament d'estratègies d'aferrament o de vincle òptimes. Amb tot això, aquests estudis el que ens diuen, no, és, en primer lloc, que veiem clarament que les experiències adverses que vivim durant la infància tenen realment un impacte en el nostre desenvolupament psicològic i que, en última instància, poden estar implicades en l'aparició de símptomes o de trastorns mentals. Però, en concret, veiem que l'associació entre l'adversitat infantil i la psicosi es pot explicar, en part, per l'impacte que tenen aquestes experiències traumàtiques en el sentiment d'exclusió del món social i també amb l'estil de vincle, en la forma de relacionar-nos amb els altres que acabem desenvolupant en la vida adulta, entre d'altres mecanismes, per suposat. Una cosa molt interessant d'aquests estudis és que aquests efectes els hem detectat, els hem observat a nivells subtils, és a dir, en població d'aquestes experiències psicòtiques, en població no clínica que no tenen cap trastorn psicòtic. Per tant, ja ens diu, no, que primer, que l'impacte d'aquestes experiències, doncs, afecta a diferents nivells de la psicosi, i segon, que podem veure els efectes abans de que arribi el propi trastorn. Per tant, que hi ha peu a poder prevenir-los. En relació amb això, al final, aquesta recerca, aquestes troballes, creiem que són realment rellevants, no només a nivell científic, sinó a nivell de la societat, no? Que al final és el que interessa. O sigui, que al final, identificar els mecanismes implicats en aquesta associació entre maltractament i psicosi és identificar dianes terapèutiques. A més, d'entrada, conèixer aquests mecanismes permet a les persones, i transmetre'ls, no, a les persones afectades, permet que els pacients de trastorn mental prenguin consciència del que els està passant i puguin entendre com es connecten les experiències personals amb els símptomes que estan patint avui en dia. Però, com deia, el més rellevant és que entendre aquests mecanismes intermitjos ens ajuda, doncs, una mica a conèixer o a veure quin és l'enfocament a nivell d'intervenció que podem aprendre. Per exemple, si sabem
que a partir de les experiències traumàtiques, que això és una cosa que ja ha passat, que ja no podem canviar, però sabem que queda afectat l'estil de vincle, l'estil com ens relacionem amb la gent, doncs podem dur a terme teràpies basades en fomentar estils de vincle segurs, no? De confiança en els altres i saludables. O, per exemple, teràpies cognitiu-conductuals que ens permetin reajustar aquests esquemes negatius que tenim sobre nosaltres mateixos i sobre la resta. O, per exemple, tècniques de gestió de l'estrès, perquè sabem també que les persones que han patit experiències traumàtiques a la infància, després en la vida adulta són més reactius a l'estrès, són més sensibles als efectes de l'estrès. Per tant, aquesta també és una via important. De cara al tema social, de sentir-se fora de lloc, doncs, fomentar les habilitats socials, els grups de suport perquè els pacients se sentin, no, recolzats i que formen part d'un grup. O, per exemple, prendre una aproximació des del punt de vista de la psicologia positiva, que pretén no només reduir els símptomes, sinó modificar les autopercepcions que tenim de nosaltres mateixos basant-les en l'empoderament i les fortaleses personals de cadascú. Però, a més, entendre aquests mecanismes és molt rellevant també de cara a la prevenció. És a dir, no només quan ja ha aparegut un trastorn o un malestar psicològic, sinó de cara a prevenir que apareguin. Per exemple, reduint l'exposició de nens o adolescents al maltractament. En el moment en el que es detecta un cas de maltractament, doncs, a desenvolupar polítiques i programes de prevenció que ens permetin, doncs, per exemple, a prevenir la perpetuació de violència familiar o proporcionar models d'interacció més saludables o, per exemple, dur a terme molta psicoeducació amb pares i a les escoles sobre doncs, la interacció, no?, amb els nens i els adolescents. I bé, per últim, No, avui ens hem centrat, no, en aquests mecanismes que us explicava del vincle i de la derrota social, però com us ensenyava durant la xerrada, hi ha molts mecanismes implicats en aquesta associació. Llavors, doncs, per si us interessa, us deixo un parell de pinzellades, ja que el nostre grup de recerca, doncs, també ha dut a terme estudis que han investigat altres mecanismes, no? I llavors, de forma molt resumida, doncs, per exemple, el que s'ha vist també és que les experiències adverses o l'estrès també impactarien a la nostra autoestima i que patir aquest tipus d'experiències fa que tinguem una baixa autoestima i això s'havia relacionat, per exemple, en especial amb la paranoia. És a dir, tenir una baixa autoestima de nosaltres fa que alhora desconfiem més del nostre entorn i de la gent. Però també, per exemple, les experiències traumàtiques impacten en la nostra habilitat de mentalitzar. Que entenem la mentalització com la capacitat d'entendre el nostre món intern i el dels altres, de saber identificar com ens sentim, què sentim, no? Doncs patir aquestes experiències dificulta que sapiguem fer això després en la vida adulta i això s'ha vist relacionat amb l'aparició de símptomes psicòtics. Això és tot. Moltes gràcies a tothom i, per suposat, dir-vos que això no és una feina individual, sinó que ve de la feina de tot un grup, un equip de recerca, que és el grup Interacció Persona-Ambient en Risc i Resiliència de Salut Mental. I bé, moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies, Pilar. Ha sigut superinteressant. Si ara algú té preguntes, pot aixecar la mà i us aniré donant torn de paraula. Mentrestant, jo una pregunta de curiositat total. Els tipus de vincle, hi ha diferències entre gèneres, diguéssim, de que potser les dones tenen més tendència a tenir uns tipus de vincle que els homes o... Mm-hmm. Doncs és una pregunta molt interessant. Ara mateix no et sé dir en els últims estudis si hi ha alguna diferència de gènere, però sí que també hipotetitzant una mica el que sí que esperaríem és que al final, no tant per la qüestió de gènere o de sexe, biològic, per així dir, però sinó per totes les, diguéssim, costums socials, no? I més del context social en el que creixen les dones en comparat, parlo de cultura occidental,
en comparació, no, al com creixen, doncs, en general el perfil masculí, doncs sí que esperaríem diferències, doncs per això, per les influències que reben, sobretot, les dones durant la infància i l'adolescència. Gràcies. I ara, jo segueixo, mentrestant. I tant. I ara, com quins són els propers estudis que teniu previstos en aquest camp, des del vostre grup de recerca? Doncs, d'entrada, hem d'acabar, estan fets aquests estudis, però ara falta doncs, tot el procés de publicar-los i que al final doncs, arribin al món real. Però bé, una mica el següent pas doncs, seria, per exemple, afegir-hi l'impacte genètic. Sabem que té menys pes, però sabem que al final el risc de la psicosi està configurat doncs, per la interacció de les dues, de les influències ambientals, com podria ser l'adversitat infantil, però també per la nostra configuració genètica. Llavors, al final, una mica, l'objectiu final és veure la imatge completa, és veure què passa si tinc vulnerabilitat genètica, no? O uns gens que són més propers a veure's afectats pel que em passa a l'ambient i, a més, em passen coses a l'ambient i, entremig, desenvolupo aquests estils de vincle, aquesta derrota social i aquests mecanismes, no? Doncs, com trobar l'explicació a la imatge completa. Interessant. L'any que ve ens expliques més el proper sí. Cervellet. Encantada. Vale, pues no sé, si no hi ha més preguntes, podem passar a la següent, tot i que és molt d'hora, però bueno. Vale, pues moltes gràcies, Pilar. Ha sigut super interessant. Gràcies a tothom. Gràcies. Jaime, em sembla que ets per aquí. Sí, no ens esperarem. Estàs aquí? Vale. Sí. Però... doncs... a veure si canvia. Sí, vale. Perfecte. Vols... provem la presentació un moment? Vale. Ara jo veig blanc la pantalla. No sé si és cosa meva. Jaime, em sents? Vale, no sé per què m'havia tret. El què? No he vist la presentació. No, és que m'havia tret de la reunió. Vaig a veure si ara em deia. Ah, vale. Vale, està, no? Ara sí. Vale, super, vale. Perfecte. Ok. Vale. Doncs faig mini presentació que... El Jaime és investigador predoctoral del grup de recerca Translational Mechanisms of Fear Memory a l'Institut de Neurociències. I res, quan vulguis, Jaime, endavant. Vale, pues sí, li dono. Res, soc estudiant de primer curs de doctorat. I aquestes dades són les que va estar recopilant un company meu al llarg del seu doctorat. I que jo m'he centrat més en la part de l'anàlisi, per tant, encara no tinc moltíssima cosa perquè estigués començant, però bueno, encara n'hi ha prou. I res, en el meu grup el que investiguem són les memòries de la por, com les persones i, bueno, també ho fem per models animals, aprenem la por i com aconseguim extingir aquestes memòries.
I també ens centrem molt o fem molt èmfasi en com afecta el sexe com a variable biològica i variables relacionades amb aquest, com són el cicle menstrual, en la modulació d'aquestes memòries. Per tant, primer vaig a posar un poc en context explicant què és la memòria de la por abans de faltar molt en el tema. I perdona, Jaime, s'ha quedat, em sembla, o jo ho veig així, la pantalla com quieta abans de que apretessis la pantalla completa. Potser és perquè estàs compartint una finestra en lloc de la pantalla? Pot ser, però com tinc dues pantalles, no sé com... Si algú pot dir si ho veu igual o és cosa meva. Ara es veu movent-se? No. Vale. Ho veiem igual, però... Roser. Vale, pues vaig a compartir la pantalla. Provem una altra manera de compartir. Ah, vale. Vale, jo crec que ara sí que funcionarà. A Vale, si poses a veure. Completa. Vale, no? Sí, super. Vale, està, perfecte. Vale, merci, perdona. Vale, tranqui, gràcies. Bueno, pues a lo que nada, vaig a posar un poc en context, que és la memòria de la por, que, bueno, al principi el tema por sona com que va ser sempre negatiu, però la realitat és que el por és adaptatiu, la por ens està ajudant perquè al final les persones per tema de supervivència no volem tornar-nos a exposar a situacions o a estímuls que en algun moment han suposat un perill o algo nociu per a nosaltres. Per tant, és bo per a nosaltres. Òbviament, com tot, quan parlem de psicologia, és bo en la seva justa mesura i si m'anem als extrems, sempre pot resultar en patològic. Però bueno, quan parlem de memòria de la por, principalment parlem de dos processos, que són l'adquisició i l'extinció. Per tant, primer, l'adquisició és com aprenem la por. I un paradigma típic, que és el que nosaltres utilitzem, que després parlaré d'ell, és relacionar un estímul neutre, com pot ser en aquest exemple un cercle, amb un estímul aversiu, com pot ser una descàrrega elèctrica per a la persona. Per tant, si tu presentes el cercle amb la descàrrega unes quantes vegades, la persona aprendrà, vale, este cercle sempre me ve amb la descàrrega, per tant, la resposta negativa que genera la descàrrega ve de incomoditat o de dolor, tu la generalitzaràs al cercle. Per tant, el cercle que abans era neutre passarà a ser un estímul condicionat aversiu que generarà una resposta de por. Per tant, l'adquisició que estàs fent és relacionar dos conceptes, un neutre i un negatiu, i el neutre passa a ser també negatiu. I després, en l'extinció, el que fem és presentar el cercle moltes vegades sense la descàrrega i la persona torna a aprendre una segona associació que és, vale, el cercle que abans significa descàrrega i que em donava por, ara significa res. Ja no significa descàrrega, torna a ser un estímul neutre segur, per tant, ja no em genera aquesta resposta de por. És important no confondre això amb l'oblit, perquè són processos diferents, així no estem oblidant que el cercle anava en la descàrrega, sinó que estem aprenent que el cercle ja no va en la descàrrega. És com un segon aprenentatge. I, bueno, com he comentat abans, quan anem als extrems, la memòria de por pot ser patològica. Principalment vas a parlar de quan anem a l'extrem d'excés de por, però també existeix un síndrome que no em vas atrevir a dir el nom perquè és prou complicat, però es dona quan hi ha una calcificació de l'amígdala, que és el centre del cervell que s'encarrega principalment de processar estímuls negatius i fa que les persones pues, simplement no tinguin por, no són capaços d'identificar situacions o estímuls que poden ser avertits per a ell i suposa un problema perquè igual la persona és llança a creuar la carretera, sense mirar als costats, perquè, pues, no igual no té por a la situació. Però quan anem a l'altre extrem d'un excés de por, parlem del que principalment s'anomena trastorns basats en la por. A veure si no passa. I són tres. Per una part tenim les fòbies específiques, que és quan les persones tenen una reacció de por massa gran per a el perill real que suposa l'estímul, com per exemple pues, els gossos, volar. Realment per a nosaltres avui en dia no són situacions o estímuls que suposen un perill real per a la nostra salut, però encara hi ha gent que té pues, unes respostes de por desmesurades front a això.
I també es pot generalitzar a estímuls associats, com, si tenim l'estrès, pues, la corteta del gos. Després tenim l'estrès per trastorn per estrès postraumàtic, que és un poc el més típic, i es dona quan la persona s'exposa a situacions que posen en perill la seva salut o la seva vida, la seva integritat física, com poden ser pues, un accident de tràfic, desastres naturals, agressions sexuals i coses d'aquest tipus. Per tant, després d'aquestes situacions és normal tenir una resposta de por i una resposta d'ansietat, però quan està present massa temps durant massa temps és quan passa a ser algo patològic i es caracteritza pues, per flashbacks, conductes d'evitació d'estímuls o llocs relacionats amb l'accident o la violació o el que ha sigut el trauma, també per hipervigilància i altres símptomes associats. I per últim tenim el trastorn de pànic, que és quan a la persona té freqüents atacs de pànic que es caracteritzen per ser atacs de por, en la que la persona sent que està perdent el control i no hi ha cap estímul que s'estigui desencadenant. Per tant, es pot tindre atacs de pànic en altres trastorns, però el trastorn de pànic és simplement pues, atacs recurrents de por sense un estímul que estigui despertant aquesta por. Vale. Per què estem parlant o per què la xerrada va del sexe i les variables del cicle menstrual i de les hormones relacionades amb la por? Perquè la dada que més crida l'atenció així és que la prevalència del trastorn per estrès postraumàtic és el doble en dones que en homes. I, per tant, això ja ens està dient que tenim alguna diferència que està influenciant la por. Quan anem a la recerca, veiem que hi havia marcadors específics per a l'estrès postraumàtic en dones i centrem-nos en el que pues, pot ser, diria jo, que és la principal diferència entre homes i dones per a aquest tema, que és el nivell hormonal. S'ha vist que l'estradiol elevat millora l'extinció de la por, és a dir, que té un rol beneficial per a l'extinció de la por. En canvi, la progesterona encara no està massa clar o l'efecte que té o si té un efecte per si. I després, també la importància de la recerca en diferències entre sexes no està soles en que realment hi ha un efecte, sinó que clàssicament la investigació en femelles, quan parlem de models animals i en dones, quan parlem d'humans, històricament ha estat utilitzada molt de costat. Així tenim la proporció d'articles publicats a soles en homes fins al 2011 o en mascles i això en femelles. Així, quan estan els dos sexes involucrats, però no es miren diferències, és a dir, que s'ha deixat molt de costat perquè clàssicament es pensava que investigar en femelles el que feia era augmentar la variabilitat de les teues dades i complicar-ho tot molt més, quan realment després s'ha comprovat que no és aixina i que era, pues, un viatge que tenien els investigadors. Però bueno, la realitat és que encara queda molt per investigar perquè clàssicament no s'ha fet. Per tant, això és algo relativament nou. I ara, com estudiem tot això? Ho fem mitjançant un paradigma de por condicionada. El que fem és les persones venen al laboratori i es presenta una tasca en la que tenen un cercle i un quadrat. Per exemple, el cercle va associat amb una descàrrega elèctrica i el quadrat no. Per tant, mitjançant presentacions repetides, la persona aprèn que el cercle, pues, efectivament, ve amb la descàrrega i el quadrat no. Per tant, el cercle passa a tindre una connotació negativa i a despertar por. Després, 24 hores després, tornen al laboratori i el que fan és exposar-se al cercle i al quadrat en repetides ocasions, però aquesta vegada no hi ha ninguna descàrrega. Per tant, el que fan les persones és esta segona associació de, vale, el cercle que abans significava descàrrega i me donava por, ara significa res, ja és, torna a ser algo segur i ja no hem despertat aquesta por. I després, així al costat, tenim les tres mesures que utilitzem, que és ratings, el que és una escala que els participants ens diuen com de probable creuen que és que amb aquest cercle o amb aquest quadrat li vingui la descàrrega. Per tant, ens serveix un poc per a saber com subjectivament estan aprenent. I després, aquestes mesures psicofisiològiques ens diuen com objectivament estan aprenent a nivell fisiològic. Aquesta d'ací, que es diu Startle, el que ens diu és el nivell de por que tenen. I aquesta d'ací, que és la conductància de la pell, el que ens diu és un poc el nivell d'activitat, que d'estar per casa es podria dir com de nerviosos estan.
Després, a part de la part psicofisiològica i subjectiva, també tenim mesures biològiques. Per una part tenim la saliva, que podem genotipar i mirar algun polimorfisme específic, mirar nivells hormonals, que és el que hem fet en aquesta presentació, o mirar proteïnes, i després també les participants dones es prenen citologies vaginals autorecolectades per estimar la fase del cicle menstrual de forma indirecta, perquè la forma de determinar la fase en la que estan els animals de laboratori és mitjançant mostres de l'epiteli vaginal. Per tant, volíem veure si aquesta tècnica es pot traslladar a persones i podem fer servir algo tan fàcil com una citologia autorecolectada per estimar els nivells aproximats d'hormones o per classificar les dones en les fases del cicle menstrual. Vale, per tant, ara passem al resultat. Primer vull parlar d'un article que ja s'ha publicat, per si vaig la referència, d'un company meu de laboratori que el que va fer va ser testar un mateix fàrmac en mascles i en femelles. En aquests mascles i aquestes femelles ja havien anat la part d'adquisició, ja sabien que un estímul està associat amb una descàrrega elèctrica i aquest estímul era negatiu per a ell. I el que va fer va ser administrar el fàrmac i després extingir i veure com està afectant el fàrmac aquesta extinció. I el que podem veure és que el freezing és una mesura de la por, per tant, per a les femelles, el fàrmac en contraste amb el grup control, és a dir, sense res, està fent que tinguin més por. I en mascles està fent totalment el contrari, és a dir, que està ajudant en femelles a que es consolide aquesta memòria de por i en mascles a que no es consolide tant. Per tant, un mateix fàrmac el que està fent és ajudar els mascles i pues, no ajudar tant les femelles, sinó que està empitjorant la seva situació. I no només és això, que ja no és que estigui involucrada la variable sexe com a tal, sinó que també n'hi han involucrades variables relacionades amb el sexe com són les hormones, ja que aquests subjectes, els mascles, disminuïen la seva testosterona i en les femelles augmentava l'estradiol. És a dir, que les hormones sexuals estan relacionades amb la memòria de la por ja no en una situació o en unes condicions ecològiques, sinó també quan hi ha una manipulació farmacològica com és així. I després, ara parlant de l'experiment que he explicat abans, els mètodes, que és el que m'he centrat més jo i estic continuant, i és sobre com afecta el cicle menstrual i les hormones al condicionament de la por en humans. Per tant, és un poc com està el background de la investigació en aquesta línia. I, bueno, hi ha evidències de que el cicle menstrual i els nivells hormonals tenen un paper modulador en les memòries de la por, de l'oficina, però també es troben alguns resultats que són un poc contradictoris. Per tant, hi ha evidències de que afecte, però com afecte encara no està massa bé delimitat. Després, els mètodes d'anàlisi d'hormones no sempre són fiables, varien molt entre articles i entre treballs, i tenint en compte que la majoria d'articles o d'investigacions en aquest camp el que fan és demanar mostres de saliva i quantificar hormones a nivell d'aquestes mostres, la quantitat d'hormones sexuals que n'hi ha en la saliva no és molt gran. Per tant, si no fa servir un mètode molt bo, la probabilitat de que les teves dades siguin acertades pues, està un poc debatible. I després, les fases de cicle menstrual no són universals, clar, les fases sí, però la divisió que es fa de les fases no, perquè cada investigador ho fa un poc passant-se en criteris diferents i no n'hi ha com un manual universal que et digui este que té aixina, aixina i aixina. Després, no sempre s'avaluen les mateixes mesures psicofisiològiques, el qual és perjudicial a l'hora de poder comparar treballs i poder arribar a conclusions generals, perquè al final, si tu tens dos articles que et diuen el mateix però en mesures diferents, no pots realment estar segur que estan dient el mateix. I després, moltes vegades es fa el condicionament i l'extinció el mateix dia. Això és un problema. Aquest tio me'l volia escoltar perquè està parlant del cicle menstrual i les hormones. Bueno, que sovint es fa el condicionament i l'extinció el mateix dia, el qual és un problema perquè no estàs estudiant memòria a llarg plaç. Al final necessitem una finestra de consolidació per a consolidar bé les memòries de les persones. Per tant, que es faci el mateix dia pot ser també problemàtic. I com hem aportat nosaltres alguns d'aquests problemes és així no. Fem l'anàlisi de les hormones per cromatografia líquida i espectrometria de masses, que és el mètode més que avui en dia és el
el més fiable i el més precís per a quantificar hormones en saliva. Després, dividim els participants en punts representatius de les fases del cicle menstrual, que ara en la següent diapositiva es parla de DASO, i avaluem les dues principals mesures psicofisiològiques, que són les que ja he comentat abans, de una evaluava por i l'altra un poc els nivells de nervis. I després, el període de consolidació de la memòria, el deixem entre condicionament i extinció. Són les 24 hores que he comentat abans que passava entre els dos dies. I això ens garantitza que realment les memòries que estem estudiant estan consolidades. Després, els grups experimentals que prenem són, per un costat, els homes, per altre costat, dones que estan prenent anticonceptives, per també saber com afecta els nivells d'hormones sintètiques, per decidir-ho. I després tenim tres altres grups que estan distribuïts al llarg del cicle menstrual. Primer tenim el desvi folicular, que és este d'ací, en el qual les dones tenen estradiol i progesterona baixos. Després tenim el late folicular, que és aquest d'ací, que les dones en aquesta fase tenen l'estrogen alt, però progesterona encara baixa. I després tenim el midluteal, que principalment o clàssicament es coneix com el grup amb la progesterona alta, però realment, com es pot veure ací, els nivells d'estradiol també són prou alts, encara que no estan en el seu pic. Ignorar-los seria, pues, al final, estar o no tenir en compte una variable molt important en aquest grup. Després, aquests són els nostres resultats, que ho he posat un poc perquè m'agrada molt com es veu. Però això són la quantificació de l'estradiol en les nostres hormones, o sigui, de progesterona, i es pot veure com la forma que tenen les gràfiques és la mateixa que té la il·lustració del cicle menstrual. I bàsicament el que s'està dient això és, vale, té sentit les nostres dades, i si estudiem aquest fenomen amb aquestes dades, realment estem tenint en compte el cicle menstrual com mana. I el resultat principal que hem obtingut és que l'estradiol millora l'extinció. Això ja ho sabíem, però ara ho hem confirmat en dues mesures psicofisiològiques, en una tècnica de quantificació d'hormona fiable i pues, de forma indirecta i directa. De forma indirecta, per què? Perquè hem obtingut aquest resultat que ara parlaré d'ell en la fase o en la divisió aquesta que acabo de dir de les dones per la fase de cicle menstrual. Per tant, vam veure que les dones al principi de la fase folicular, és a dir, així quan tenen l'estradiol baix, no extingueixen del tot. És a dir, no són capaces de fer que el cercle li deixi de donar por. Aquesta nova associació de, vale, abans el cercle venia amb la descàrrega i ara no, és com que no s'acaba de consolidar o no s'acaba de fer i, per tant, al final del període d'extinció encara tenen una reacció de por al cercle. En canvi, les dones que estan situades al final de la fase folicular, és a dir, així, que tenen l'estradiol alt, estan en el teu pic, i que extinguissin totalment aquestes memòries. És a dir, són capaces d'aprendre, vale, aquest cercle ja no em dona descàrrega i, per tant, ja no tenen cap tipus de resposta de por davant aquest estímul. Després, no només vam veure això en aquesta mesura indirecta de l'estradiol, sinó que també ho vam veure en aquesta mesura directa. És a dir, van quantificar els nivells hormonals dels participants en saliva i van partir la distribució en dos. Van dir, vale, les que tenen l'estradiol més baix i les que tenen l'estradiol més alt. I vam veure exactament el mateix fenomen. És a dir, el grup amb l'estradiol més baix no acaba de distingir les memòries i encara mostraven una resposta de por al cercle al final. I el grup amb l'estradiol més alt sí que ho aconseguia extingir i ja no tenia cap resposta de por al cercle. Per tant, podem, almenys en aquestes dades, dir que l'estradiol té un efecte beneficiós per a l'extinció de les memòries de la por. I després, no he deixat de costat el tema de les citologies. Així tinc alguns exemples de com es veuen després de fer la tinció i posar les baixes en microscopi i tot. Però el que vam fer va ser basar-nos en literatura anterior i en observació de les mostres, veient quines són les principals característiques de cadascuna. Vam classificar les participants per les seues mostres de citologia en les fases del cicle menstrual en les quals les vam dividir des d'un principi. I la divisió, per cert que no ho he dit, les vam dur a terme agafant les seves tres últimes fases de menstruació. Per tant, tenien la mitjana de la seva del seu cicle menstrual i com totes tenien cicles regulars, doncs a partir d'ahí podíem calcular quan caien les seves fases. Però bueno, així ho vam fer per les característiques o els fenòmens de l'epiteli vaginal i vam classificar-ho en les tres fases
I així es pot veure que Derli, Folicular i Midluteal van poder classificar correctament el 80% de les citologies, s'aprova, però en les folículars sí que ens van quedar un poc curts i això les van poder classificar correctament el 50%. Que bé, bueno, gràcies de l'ofici, la ciència de medicina no sempre tenen els mateixos resultats, però aquest experiment encara s'està duent a terme. De fet, la nostra intenció és però sempre perquè és prou complet i si podem augmentar la mostra podem obtenir resultats que són realment o que poden ser molt més robustos. I per tant estem fent un parell d'ajust per a veure si la pròxima vegada que analitzem això podem obtenir resultats un poc més robustos i podem afinar un poc aquest mètode de classificació. I bueno, després com a conclusió, pues, com ja s'ha vist, que vos quedeu amb que el cicle menstrual i les hormones sexuals realment tenen un efecte significatiu en la modulació dels memoris de la por. I ja no sols això, sinó que cal continuar estudiant en profunditat aquest fenomen. Perquè no sols per ampliar el nostre coneixement sobre les diferències que tenim entre homes i dones en quant a la por es refereix, que també, perquè és interessant saber per què passa el que passa, com passa, i tots els mecanismes que n'hi ha darrere, però també per les aplicacions que poden tindre al món real, que al final és el que ens acaba important més perquè és el que major impacte social té. I és que continuar estudiant això ens permetria trobar fàrmacs específics per a diferents perfils de pacients i establir estratègies terapèutiques més personalitzades, perquè al final no cal tractar els pacients com a un únic pacient general que s'aplique a totes les condicions, sinó que es tenen que tenir en compte variables que al final ens estan fent diferents i, com s'ha vist, en la prevalència que té l'efecte traumàtic estan afectant de forma significativa a aquests trastorns. Per tant, res, això és tot el que volia contar-vos. Per això està en el laboratori. I si teniu qualsevol dubte, pues, me podeu escriure a contacte o me podeu preguntar. Moltes gràcies, Jaime. Si hi ha alguna pregunta, podeu aixecar la mà. Mentrestant, jo te'n faig una. Que és, creus que hi ha algun sentit evolutiu en el fet que tinguem més por en determinats moments del cicle o creus que és com una cosa que passa casualment? És molt interessant perquè pot ser sí que seria aixina, però com les hormones actuen tant a nivell central com a nivell perifèric i l'efecte que tenen és tan modulatori i no tan definitiu, no sé jo si m'atreviria a dir que té un efecte evolutiu, però sí que seria algo que mereix la pena investigar un poc més perquè tindria sentit. Perquè seria que tindria menys por quan no com abans de volar, no? Sinó que seria més fàcil extingir la por abans de volar, sí. Vale. Vale. Merci. Claro. Alguna pregunta? És que heu deixat tot tan clar les vostres xerrades que ja... I amb el tema del fàrmac aquest que veu veure que feia coses diferents en mascles i femelles, com investigareu alguna cosa més o està previst utilitzar-lo a la clínica només sí. Per un sexe? Pues en la clínica està ara aprovat, almenys en Estats Units, per el tema de la menopausia, per els hot flashes, que no m'hi farà en espanyol, com els calors de la menopausia. Vale. Pues està aprovat per això. Per tant, està ben tolerat en persones, que això, pues mira, ja ens està acortant un camí molt llarg. I sí que anem a continuar investigant en models d'estrès postraumàtic per a veure si no és a soles en por, sinó també en trauma. I de fet, estic ara un poc a meitat de l'experiment, o sigui que si tot va bé, pronto tindrem algun resultat sobre això. Molt bé. Bé, doncs, si no hi ha cap més pregunta, jo crec que ho podem deixar aquí a mirar la Sònia. Què tal? Val, doncs res, jo crec que et podem acomiadar ja. Moltes gràcies per la xerrada, ha sigut molt i molt interessant.
Gràcies a tothom. Si us acudeixen altres dubtes, doncs a Jaime s'ha ofert que el podeu contactar. I res, demà, deixeu-me un segon que us dic les xerrades que tindrem demà, els títols exactes. Demà tenim primer a 6:45 el cervell musical de la doctora Jennifer Grau i després a 7:15 cuinant un envelliment saludable de les doctores Gemma Guillazo Blanc, Marta Portero i Anna Vale. Així que us esperem demà més i millor, o bueno, més i igual com a mínim, i moltes gràcies a tothom. Gràcies. Adéu. Gràcies.